És un honor donar inici a aquesta jornada tan especial per a nosaltres, que ens emociona en bona manera, en bona mesura, sobretot perquè s'ha pogut celebrar. I això és una gran cosa en aquestes que vivim. La veritat és que tenim molta sort de poder estar avui ací i compartir idees, reflexions, lectures de la que és la gran escriptora valenciana del segle XX. Això fa un poquiu d'eco, no sé si... Bé, i estic ací ara per presentar a la primera de les ponents, que és la doctora Maria Lacueva Lorenz, de València, que treballa com a professora d'Estudis Catalans a la Universitat París 8, és llicenciada en Filologia Catalana i doctora en Didàctica de la Llengua i la Literatura per la Universitat de València. A més, té un màster en Teoria i Cultura Contemporànies per la Universitat de Girona. És l'autora de diversos articles i llibres sobre l'ensenyament de la cultura a l'Espai Europeu d'Educació Superior i sobre les genealogies femenines literàries en llengua catalana. Ha publicat el volum Les dones fortes del 2019, on proposa una aproximació a la narrativa de les autores valencianes sota el franquisme i on s'inclou, és clar, aquesta vessant de l'escriptora Carmelina Sánchez Cotillas. Com ja s'ha explicat, podrem atendre la seva intervenció a través d'un vídeo que posaré tot seguit. Hola, bon dia, sóc Maria Lacueva i bé, m'encantaria estar amb vosaltres ara mateix. Em fa molta ràbia no poder assistir en persona a aquest seminari, però bé, us he fet aquest vídeo i si tot va bé, al final podrem fer el torn de preguntes i de comentaris en directe. Quan l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, des de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, se'n va proposar parlar de Carmelina Sánchez Cotillas per relacionar-la amb les altres escriptores valencianes de l'època, em va semblar molt bona idea. Per què? Doncs perquè Carmelina, tot i ser excepcional, tant ella com la seva obra, i de quina manera són excepcionals, no és una excepció. I no és una excepció en el context valencià de postguerra, ni tampoc no ho és en el conjunt de la literatura catalana sota el franquisme. I menys encara és una excepció dins de la genealogia femenina d'autores que han escrit en la nostra llengua. I aquesta, en realitat, és una excel·lent notícia que caldria celebrar, perquè això significa que la història de la literatura catalana d'autora tampoc no està feta d'excepcions, sinó que es tracta d'un continuum, no? D'una continuïtat que va des del segle XIV fins a l'actualitat i durant la qual, de manera ininterrompuda, trobem escrits d'autora repartits arreu del territori del domini lingüístic. És per això que agraïsc enormement aquesta oportunitat de participar en la celebració de l'any, els anys ja, Carmelina Sánchez Cotillas, amb l'aportació d'una perspectiva que vol ser integradora i sobretot que fuig d'un tòpic massa estès i és aquell que considera la dona escriptora com una perpètua excepció, la qual apareix, quan tenim sort, un parell o tres de vegades cada segle, a les històries de la literatura més canòniques, no? Semblaria que les dones escriptores són una mena d'esclatassangs aïllats, nascuts del no-res i que s'acaben consumint en elles mateixes i desapareixen sense deixar rastre, no? Aquesta manera tradicional de presentar les autores crea la sensació que la immensa majoria de les dones han estat naturalment, biològicament, si volem, ineptes per a la literatura i que només unes poques, no, aquelles que apareixen a les històries de la literatura, se n'han salvat d'aquesta desgràcia. I no, les dones no han estat àgrafes al llarg de la història i la seva transcendència va molt més enllà de ser simples anècdotes. De fet, la figura de Carmelina Sánchez Cotillas és una excel·lent mostra de tot això. Tant pel seu riquíssim llegat literari, que segueix apel·lant-nos i crec que ens apel·larà durant molt de temps, ara mateix i en el futur, com pel seu impagable treball de recuperació i de diàleg
amb algunes avantpassades valencianes i amb la pròpia tradició històrica i literària. Suposo que seran temes que apareixeran durant el seminari. Molt bé, doncs per entrar en matèria, voldria fer-vos un apunt sobre el títol d'aquesta conferència, que es diu Carmelina Sánchez Cotillas, Una dona forta. Aquest Una dona forta no és gens gratuït i fa referència a l'estudi monogràfic que en van publicar a l'Alfons el Magnànim l'any passat, Les dones fortes, la narrativa valenciana sota el franquisme. He de dir que aquest títol s'inspira en una novel·la de Maria Benito, que es diu La dona forta, que es va publicar el 1967, i la qual al seu torn reprèn el títol d'un poema homònim que apareix a la Bíblia, al llibre dels Proverbis de l'Antic Testament. I aquest poema el que fa és fer una descripció de l'ideal de mare i mestressa de casa per a la tradició jueu-cristiana, és a dir, per a gairebé el món occidental com el coneixem fins ara, no? En el seu conjunt. Aquest poema parla, clar, d'una dona totalment pendent i dependent de la seva família, sense més inquietuds que els quefers quotidians, mantenir la casa neta, la roba en ordre, els fills ben alimentats, l'home content i la lloança a Déu. No té més inquietuds aquesta dona i perquè no té més inquietuds i aquesta feina la fa molt bé, doncs és lloada, no? I és, se li agraeix la seua tasca. El que passa és que si fem cas del poema, sembla que la majoria de dones ja de l'antic Israel es resistien a adequar-se a aquest model i segurament per aquest motiu el primer vers del poema exclama una dona forta, qui la trobarà? Un vers que ha mantingut la seva actualitat fins als nostres dies, on cada vegada és més difícil trobar-ne de dones fortes d'aquest tipus. Doncs bé, aprofitant aquesta intertextualitat, vam parafrasejar el poema bíblic i la reinterpretació que fa Maria Benito d'aquest poema per tal de crear aquesta etiqueta, les dones fortes, que vol això plugar tant Carmelina Sánchez Cotillas com les escriptores contemporànies a ella. I això ens permet començar a comprendre quina era la situació específica de les autores al País Valencià durant el franquisme. I això el que ens ha permès és començar a enriquir i a matisar la visió que teníem d'aquest període fins ara. I bé, doncs, qui són aquestes dones fortes? Us en faig la presentació per ordre cronològic segons la data de naixement. La més gran d'aquestes dones fortes és Ana Rebeca Mesquita Almer, d'Onda, la qual és autodidacta, com la majoria d'aquestes autores, autodidacta en català, i per qüestions de feina del seu home va anar a viure a Tenerife i allà va acabar els seus dies. Però des d'allà va seguir conreant la literatura, la llengua, la poesia, sobretot, malgrat la distància. La segona dona forta és Maria Ibars Ibars, que és poeta, contista i també novel·lista de Dénia, la qual va ser mestra de professió i va morir el 1965, fins i tot va tindre molts problemes per publicar els seus llibres, com era el ritme normal en aquella època, i fins i tot van haver de publicar un llibre pòstum, quan ja havia faltat. La següent escriptora, que és poeta, novel·lista i articulista, és Matilde Llòria, la qual és un cas molt excepcional, i aquest sí que és realment excepcional des de la història de la literatura catalana en general, perquè és una escriptora trilingüe, d'acord? Per raons polítiques, el seu home era metge republicà, molt, molt actiu durant la Segona República. Quan va acabar la guerra, el van exiliar, el van expulsar cap a Galícia, perquè el règim no es podia permetre el luxe de matar metges, per molt republicans que foren, no? I el van exiliar a Galícia. I clar, doncs Matilde Llòria se'n va anar amb ell i la seva filla també,
I estant allà a Galícia, doncs, va entrar en contacte amb els cercles galleguistes de resistència, va aprendre gallec i des d'allà també va aprendre valencià a partir dels cursos de Carles Salvador i cursos per correspondència i va començar a desenvolupar una obra en castellà, en català i en gallec. La veritat és que és un cas ben excepcional. Seguidament tenim Beatriu Cibera, de València, que és sobretot narradora, una narradora militant, contista i novel·lista, molt, molt prolífica. Després tenim l'escriptora Maria Beneito, que també és poeta, contista, novel·lista i també va escriure alguns articles. Després, és clar, trobem la nostra protagonista, Carmelina Sánchez Cutillas, que, com sabem, va ser poeta, narradora, assagista, però jo també diria una gran estudiosa de la història de la Corona d'Aragó, tot i que no va tenir cap títol universitari, i també una gran bibliòfila, i el llegat que es va donar a la Biblioteca Valenciana doncs és una excel·lent mostra d'això. No? Després tenim l'escriptora Sofia Salvador, que és poeta i contista, a més de la més important compiladora i divulgadora de l'obra gramatical i lingüística de son pare, no? De Carles Salvador. De fet, ella va abandonar una mica la producció literària per dedicar-se plenament a aquesta divulgació i a aquesta compilació de l'obra de Carles Salvador. I després tenim la més jove de totes, Maria Mulet, relacionada amb el Balat de la Ribera, que també era mestra, igual que Sofia Salvador, igual que Maria Ibars, la qual es va dedicar, sobretot, va ser una de les primeres que es va dedicar a escriure poesia i contes adreçats, sobretot, als infants en català. Molt bé, doncs, quines característiques comparteixen aquestes dones fortes? Són quatre principalment i m'agradaria una mica explicar-vos-les perquè podem parlar amb una etiqueta de totes aquestes autores. La primera característica és que són dones, evidentment, i no ho amaguen, no utilitzen pseudònims, ni als llibres, així us hem posat algunes portades, però tampoc als articles que publiquen en publicacions periòdiques, etc. Van de cara i signen amb el seu nom real, femení. Això és molt important, tenim casos, molts casos en la literatura d'autora on utilitzen pseudònims sovint masculins per no ser valorades com a dones o no ser menyspreades per ser dones, més concretament. I és molt important que totes aquestes escriptores signen com a dones, no amaguen la seva identitat, perquè ens ajuda molt a identificar-les. I també ens ajuda a aplicar aquella idea de Joan Scott, la historiadora feminista, que explica com d'important i com d'útil és incloure la categoria de gènere a l'hora d'estudiar la història en general i, en el nostre cas, la història de la literatura, perquè, com he comentat abans, ens ajuda a matisar i a enriquir i a completar, al final, el discurs històric que tenim sobre les diferents èpoques. La segona característica que comparteixen aquestes dones és que neixen totes abans de 1936, és a dir, abans del cop d'estat de Franco, però que escriuen i publiquen sobretot, o tot, entre el 1940 i 1976. A mi m'agrada dir que aquestes escriptores el que fan és escriure entre uniformes, rosaris i ofrenes. Per què dic això? Perquè es troben en un context social, polític, cultural, on prenen molt de protagonisme tres esferes majoritàriament o gairebé totalment femenines, com som, d'una banda, la secció femenina de la Falange, d'una altra banda, les dones d'Acció Catòlica i, d'una altra banda, un fet molt, molt específic valencià, que és la instrumentalització de la festa. D'acord?
en la part més fosca d'aquesta intersecció, com veieu, doncs aquí es troben, no? Les nostres escriptores, i en una situació molt fosca com a dones i com a valencianes. Aquests factors el que fan és que ens ajuden a entendre i a interpretar les obres de les nostres autores, no? De les dones fortes. Per exemple, una crítica que es repeteix en moltes obres, una crítica realment implacable, és contra la doble moral d'aquelles senyores, dedicades a la caritat, a l'apostolat, etc. Carmelina Sánchez Cutillas ja ho fa ja a matèria de Bretanya, parlant d'on ve aquesta tendència ja abans dels anys abans de la guerra, però també apareixen en Maria Benito, en Beatriu Cibera, etc. Una altra temàtica que està relacionada amb aquesta situació és aquell conflicte, per exemple, apareix en els poemes també de Matilde Llòria, per exemple, entre la fe, que moltes d'elles tenen, i el conflicte com entra aquesta fe amb la dura realitat que estan vivint, no? I com no els quadra el missatge bàsic de Jesús, diguem-ne, amb la realitat que viuen i com l'Església es ven, si volem, al règim franquista, no? Aquest conflicte també apareix i només s'entén si entenem aquest context històric, no? I després el tema de la instrumentalització de la festa, perquè el franquisme va planificar molt bé, va instrumentalitzar molt bé, en benefici propi, naturalment, les festes. Perquè la festa, les falles, la Magdalena, etc., les fogueres d'Alacant, eren un espai on les dones participaven en massa, eren un dels pocs espais d'esplai, d'esbarjo públic on hi havia una mica de felicitat en plena postguerra, no? I el franquisme això ho capta molt bé i el que fa és utilitzar aquest espai com a caixa de ressonància, si volem, per a passar el discurs religiós, el discurs polític, i que arribarà a enormes capes de la societat, en aquest cas sobretot de les dones i sobretot de les dones més joves, que encara no havien conegut tant la república o no l'havien conegut de res, i les xiquetes, no? Aleshores, que ja creixeren, que identificaren festa i felicitat amb aquest discurs franquista. Ho van fer molt bé perquè, de fet, ha tingut molta continuïtat i encara en som hereus, no? Una mica d'algunes d'aquestes tendències i algun d'aquests tics en les festes populars. Mirem un moment el discurs dins del qual aquestes escriptores creen. Us he posat així una cita de 1945, relativament pronte després de la fi de la Guerra Civil, una cita d'una revista, València Fruits, on s'explica, no? Es fa una lloa a les dones valencianes i es justifica quin és el nou model de dona valenciana. Llegiré molt ràpid, és un article molt, molt pompós, no? I diu que había que perfeccionar las sebas terrenales limando sus defectos o veniales imperfecciones. Y parece ser que al señor Plugo, acá en el levante ibérico, la formación de otro Edén. Y en tan poético marco natural de ríos y playas, vegas y jardines, encajó el señor y atenció el nuevo tipo de mujer valenciana, el cual es caracteriza per ser intensamente española por innato patriotismo y profundamente religiosa por secular tradición. Així tenim tres dels tòpics fonamentals que es desenvoluparan al País Valencià durant el franquisme. La idea de levante ibérico, aquesta idea difusa de pèrdua de personalitat pròpia, el patriotisme de les dones valencianes, que és innat, com veieu, i després la enorme religiositat heretada
de les dones valencianes. No? Què fan les dones fortes? Les dones fortes es resisteixen completament a les seues obres, amb les seues actituds, a assumir aquests tres tòpics, i ara miraré d'explicar una mica més, viuen dins d'aquests tòpics, però es resisteixen a acceptar-ho amb les seues obres i també amb les seues actituds. Una altra característica que comparteixen aquestes dones fortes és la seva vinculació al territori. No totes van néixer a València. Carmelina Sánchez Brías no va néixer a València, per casualitat a Madrid, però Matel Llore va néixer a Almansa i després algunes van haver d'exiliar-se o anar-se'n per qüestions familiars a un altre lloc. Però mantenen la seva, una vinculació important i molt forta amb el territori valencià. Això que significa que s'impliquen, no és una vinculació només familiar o personal, privada, sinó que s'impliquen en els circuits culturals valencianistes de resistència. D'acord? Els més importants, ja si en teniu tres fotos, el primer, el grup Torre, no? Caspi, Alder, també estava Fuster, etc. Un altre grup, podríem dir grup, és el de Nicolau Primitiu i l'editorial Sicània. D'acord? Són les dues capelletes, no?, de què parlava Fuster, que van cristal·litzar durant el franquisme, i us he posat unes fotos on només hi ha homes, per entendre una mica quin era l'ambient. Les dones hi accedien i participaven, però majoritàriament eren ambients gairebé exclusivament masculins. No? I després un altre cercle on les dones van participar va ser el Ratpenat. La tercera foto que teniu. Depèn de quina autora parlem, estarà més vinculada a una o un altre grup, d'acord? Carmelina Sánchez Cutillas sembla que va estar més vinculada i tenia més contacte amb Nicolau Primitiu i amb Sicània, i després comentaré, va publicar alguns articles en la revista Sicània també, etc. Però vistes en conjunt, intenten fugir de les picabaralles, no?, entre tots aquests grupuscles, no?, que ja eren molt minsos, i el que elles fan és, d'alguna manera, mantindre la seva independència sense renunciar a participar i a contribuir en positiu, no en negatiu. D'acord? També he de dir que per on van circular totes és per lo Ratpenat. Lo Ratpenat, recordem, no era el que és ara, era l'únic espai tolerat per règim, públicament, on es podien reivindicar dins d'un ordre, es podia reivindicar la dignitat de la llengua i la cultura i la literatura valencianes, sempre dins de l'ordre i dels controls naturalment franquistes, però una mica va ser la casa de tothom, tant d'homes com dones, i les nostres dones fortes doncs, van aprofitar i van participar en moltíssimes de les activitats que es van desenvolupar des de lo Ratpenat, no? Des de fer els cursos activament i passivament. Activament, per exemple, organitzant concursos de lectura per a xiquets, fent de mecenes, per exemple, donant diners per a donar premis, de llibres, pels concursos que se celebraven. Naturalment, van participar als Jocs Florals, van guanyar molts premis dels Jocs Florals. Van participar en conferències, en recitals poètics. D'alguna manera, van nodrir, van donar vida a les activitats que es feien, es organitzaven des de lo Ratpenat. Això no vol dir que la seva participació i la seva aparició en aquests cercles no estiguera mancada de limitacions precisament pel fet de ser dones. Eren cercles molt valencianistes, en alguns casos amb personalitats molt progressistes, però que heretaven un masclisme i que el tenien molt, molt arrelat encara. D'acord? Això m'ho van comentar tant Maria Benedito com Carmelina Sánchez Cutillas, quan vaig poder parlar amb elles encara en vida, no? Va ser un dels comentaris en què totes dues, sense saber-ho, naturalment, coincidien. Una, Carmelina Sánchez Cutillas, per estar casada, ser mare de quatre fills, ser mare de família, era
molt estrany que una dona amb aquest tipus de vida i aquestes característiques trobarà temps per escriure i participar en aquests cercles d'una manera tan implicada. D'acord? Era estrany. I Maria Benito, per la seva banda, em comentava que ella, com a fadrina, no es va casar mai, no va tindre família. També era molt estrany que una dona sola, fadrina, participara activament en aquests cercles, no? I d'alguna manera totes dues em van dir que només pel fet d'implicar-se ja eren sospitoses. I sospitoses d'una cosa molt lletja i molt terrible, que és que entraven en aquests cercles, participaven, contribuïen en la resistència valencianista no per vocació, no perquè volien realment dignificar la llengua i la cultura, sinó per altres motius una mica més, no sé si m'enteneu, una mica més espuris, no? Una mica més per buscar, no? Per entrar en contacte amb homes, conèixer homes, no? Vaja, clar, això és una sensació que totes les dues em van comentar que els va limitar moltíssim, perquè elles tenien potser més ganes i podrien haver fet més, però al mateix temps es limitaven, s'autolimitaven a l'hora de circular en aquestes institucions, en aquests cercles, no? És una llàstima perquè el masclisme finalment el que fa és frenar i limitar. Pot ser, i també les dues em van parlar molt bé d'ell, va ser Sánchez Guarner un dels que millor les va tractar i a les quals més empenta i més força els va donar. De fet, ara parlarem de Sánchez Guarner, una altra característica d'aquestes dones fortes és precisament el fet de triar el català com a vehicle d'expressió creativa, no? Tenim un gran exemple amb les cartes de Carmelina Sánchez Cutillas, cartes que li envia a Sánchez Guarner precisament quan està redactant el Matèria de Bretanya, no? I li envia cartes per demanar-li suport, per demanar-li ajuda, per demanar-li el seu parer, per demanar-li correccions, no? Maria Benito també ho farà, Beatriu Sivera també ho farà. Clar, hem de pensar que aquestes inseguretats no eren únicament de les dones, però potser elles no tenien cap problema a l'hora de demanar ajuda. De vegades els homes sí que tenien aquest problema, no? Aquest prejudici a l'hora de demanar ajuda. És una inseguretat que hem d'entendre dins del context. La majoria d'elles van aprendre, no a parlar, però sí a escriure i a escriure literatura a força d'utilitzar diccionari i gramàtica d'una manera molt autodidacta i que, clar, l'esforç i les inseguretats eren brutals, no? Evidentment no s'havien escolaritzat en català. Molt bé. De fet, he pogut detectar que allà on elles tenien possibilitat de publicar en català, l'aprofitaven sense dubtar-ho. També és veritat que, en major o menor intensitat, totes elles van publicar més o menys articles en castellà. Articles o obres, eh? Per què? Això també cal entendre-ho dins del context en què ens trobem. Per exemple, una cosa molt clara, un clar exemple d'aquesta situació és precisament aquesta carta, no, de Nicolau Primitiu a Carmelina Sánchez Cutillas, on li demana una sèrie d'articles sobre dones, sobre personatges femenins històrics valencians. I li dona fins i tot algunes idees, etc. I en principi sembla que està preparat tot per a que els articles, els escrits, es publiquen en valencià. Però finalment es van publicar en castellà. Els va escriure Carmelina Sánchez Cutillas, però es van publicar en castellà. I per què? Jo m'ho vaig preguntar. I clar, s'ha d'entendre que Sicània, la revista Sicània, defensava unes idees completament diferents a la doctrina franquista, no?
Per exemple, s'oposava al terme Levante, no? El que hem vist abans, on s'intentava dissoldre el País Valencià, no? En aquella una identitat molt, molt estranya de Levante ibérico. No? Sicània defensa la llengua pròpia, fins i tot en la litúrgia catòlica. Defensen de manera oberta i militant. Sicània obertament defensa les comarques, vindica les comarques en contraposició a les províncies. No? Clar, la censura permet la publicació de Sicània, però és molt, molt perversa, perquè el que fa és tolerar un 20% de continguts en català, els quals estaven sobretot dedicats a defensar aquestes idees, però limitava a un 20% l'espai publicitari de la revista. Això era una manera ràpida de fer que una publicació com Sicània tingués molts problemes per sobreviure, problemes econòmics, naturalment, i va acabar ofegant-la. De fet, va durar any i mig, que és moltíssim dins del context, però només un any i mig un projecte d'aquestes característiques. Després va tindre certa continuació amb la revista València Cultural, també buscant un títol mig-mig, no? Que es pot llegir igual en castellà i en valencià, que va sobreviure uns 4 anys, però amb un equilibri molt precari i amb molta menys presència del valencià en les seues pàgines. No? També Carmelina Sánchez Cutillas també hi contribuirà amb 4 articles més. Per tant, hem d'entendre aquest ús del castellà, la publicació d'articles, fins i tot d'algun llibre en castellà, per la situació en què es trobava la llengua i la perversitat de la censura. Molt bé. He explicat aquestes 4 característiques que comparteixen les dones fortes, però també comparteixen algunes característiques en negatiu. I és que aquestes dones fortes, fins fa molt poc de temps, han patit una minorització molt marcada des dels cercles acadèmics, sobretot, no? D'alguna manera se les ha considerat prescindibles. Una cosa que sorprèn i que contrasta, per exemple, amb la figura i amb l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas. Sabem que el Matèria de Bretanya, des de la seva publicació, ha seguit circulant, ha estat llegit i llegit i llegit, i en els últims anys fins i tot ha esdevingut una mena d'icona, l'han dibuixat, ara li estem dedicant un any, que ja són 2 anys, no? Cal que per fi, i aquest feminari és una mostra, no? Cal que aquestes dones fortes, que Carmelina pot ser com a capdavantera, però també totes les altres, comencen a entrar i comencen a ser estudiades també dins dels cercles acadèmics. No? Torne a dir que aquest feminari és molt important en aquest sentit i és una excel·lent manera de començar a corregir aquesta tendència d'alguna manera criptogènica, no? per utilitzar aquesta paraula que amaga la realitat, la contribució de les dones. Naturalment, no tota l'acadèmia ha ignorat Carmelina Sánchez Cutillas i el conjunt de les dones fortes i tenim unes quantes excepcions impagables. La majoria venen de la Universitat d'Alacant, i ho he de dir, com són els estudis que en el seu moment va dur a terme Lluís Alpera i que després han seguit fent i desenvolupant Anna Esteve o Joan Borja o Maria Àngels Francesc. Crec que aquesta contribució i aquest corpus han bastit unes bases sòlides per seguir endavant amb aquesta recuperació de Carmelina Sánchez Cutillas en concret i de les dones, de les escriptores durant el franquisme en general. D'una altra banda, una altra característica, si voleu, en negatiu, que comparteixen aquestes dones fortes és que, com podeu observar, jo no he parlat en cap moment de que formen cap grup
literari, estilístic, ni res per l'estil. De fet, tenen trajectòries molt diferents i cada trajectòria és un món amb estils molt, molt diferents, temàtiques diferents, interessos diferents. I de fet, cada trajectòria és tan única que necessita, no? I encara es necessiten molts estudis per estudiar-les de manera individualitzada i de manera, si volem, cronològica, no? Per seguir una mica les dinàmiques que cadascuna pel seu camí va seguir. Per tant, tenen moltes coses en comú, però no són cap grup estilístic ni formen cap grup literari. Això seria, seria forçar una realitat que no existeix en realitat. Molt bé. La relació entre aquestes escriptores no va ser fàcil en el sentit que estaven molt atomitzades entre elles, d'acord? De manera personal, estaven molt atomitzades. D'alguna manera, influïdes també per aquests límits autoimposats a l'hora de participar en els cercles, diguem-ne, de resistència valencianista, no? On podrien haver-se trobat. Encara així van saber teixir relacions, diria, per tàndems, sobretot, per binomis, i crec que són unes relacions molt basades en el respecte i en l'admiració mútua. Per exemple, un dels binomis, i ara utilitzaré a Carmelina com a centre d'aquests binomis, no? Un binomi que va funcionar, em sembla, durant prou de temps, va ser el de Carmelina Sánchez Cutillas amb Beatriu Sivera, no? Beatriu Sivera entra en contacte amb Carmelina Sánchez Cutillas per carta, hi ha una carta a la Biblioteca Valenciana, on Beatriu Sivera, tot i ser més major que Carmelina Sánchez Cutillas, li demana el seu parer sobre la primera novel·la que havia publicat, Entre el cel i la terra, no? I li demana el seu parer pel que fa a l'estil, pel que fa al tipus de llengua, pel que fa als personatges, li demana un parer realment d'escriptora a escriptora, no? En principi li parla d'una manera amable però distant i es nota que no es coneixen gaire, no? Però amb les altres cartes que he anat trobant, sembla que sí que van bastir una amistat més profunda i, per exemple, trobem aquesta carta posterior on signa, no? Li passa un conte, li demana també el parer, comentaris i l'acaba signant com a la meua amiga Carmelina, dimoniet enjogassat de la literatura valenciana. A banda de la tendresa que amaga aquesta signatura, no? Em sembla que dimoniet enjogassat de la literatura valenciana és una descripció perfecta del que va ser la figura, del que va significar la figura de Carmelina Sánchez Cutillas dins del seu ambient, no? La xarxa de Carmelina Sánchez Cutillas amb altres autores, per exemple, amb Maria Beneito, també va intercanviar algunes cartes. De fet, a mi Maria Beneito em va dir que es coneixien poc, ella i Carmelina, tot i no viure gaire lluny l'una de l'altra, les dues a València, de fet, es coneixien poc, però que sempre s'havien tingut molt de respecte, sempre s'enviaven els llibres que publicaven, sempre es contestaven les cartes, no? Amb l'acusament de rebuda, no? És rebut, moltes gràcies, etcètera, però que no van arribar a aprofundir més la seva amistat. He de dir que tant l'una com l'altra també em van comentar en el seu moment que s'havia generat al seu voltant una mena de polèmica a veure qui era la millor escriptora, no? I que cap de les dues va voler entrar en aquesta polèmica perquè els semblava totalment absurda i que no generava cap benefici per ningú, ni per a elles, ni per la literatura, ni per la cultura, ni per res, per l'estil. Després em prendré una mica aquest tema. Però la xarxa de Carmelina Sánchez Cutillas també arriba més enllà del País Valencià i sé que tenim proves, no? Sabem que es va comunicar molt i va establir certa amistat també personal amb una altra escriptora, amb Roser Mateu, amb qui va intercanviar moltes cartes i tinc una boníssima notícia, perquè a la Biblioteca Valenciana es troben algunes de les cartes que va rebre Carmelina Sánchez Cutillas de Roser Mateu
i alguns esborranys de les cartes que li va enviar a ella, però per fi he detectat que a la Biblioteca Nacional de Catalunya hi ha moltes més cartes, un total de 15, rebudes de Carmelina Sánchez Cutillas a Rosa Armateu. Encara no me les han pogut digitalitzar, va tot molt lent ara mateix, però m'han enviat una de les cartes, sembla que de les últimes que li va enviar, Carmelina a Rosa Armateu, i precisament parla de, bueno, una presentació d'un llibre que farà Rosa Armateu, etc. I diu que, per exemple, Maria Benedito li ha comentat que està convidada a aquesta presentació i que aniran Maria Benedito i Matilde Llòria, com veieu, a la qual jo no conec, etc. etc. Per tant, tot i que Matilde Llòria estava lluny i amb Maria Benedito, un altre tàndem sí que va fer amistat, amb Carmelina Sánchez Cutillas no va arribar a acabar de teixir aquesta amistat. De fet, en aquestes xarxes que són tan importants a l'hora d'entendre la producció de la literatura d'autora en general i durant el franquisme en particular, tinc una altra bona notícia, i és que també a la Biblioteca Nacional de Catalunya m'han confirmat que tenen dues capses senceres amb cartes enviades i rebudes de i per a Rosa Armateu sobre una antologia de poesia d'autora que es va publicar el 1975, i de la qual, en la qual Rosa Armateu participa. Estic desitjant que m'envien tot aquest material perquè crec que ens obrirà tota una nova perspectiva, tant per les escriptores valencianes durant el franquisme, perquè apareixen moltes de les dones fortes en aquesta antologia, i per tant entenc que Rosa Armateu va parlar amb elles, però també de la literatura d'autora en general arreu dels països catalans. Queda feina a fer, per tant, hi ha un camp important. Molt bé, doncs, per acabar, voldria citar una frase que Joan Borja ha publicat en algunes ocasions, i és que Carmelina Sánchez Cutillas, diu ell, és la nostra Mercè Rodoreda. I francament no em sembla gens exagerat aquest paral·lelisme. Crec que es podria acceptar sense problema. El que no m'agradaria reproduir, en cap cas, és la jerarquització que s'ha construït a partir de la figura de Mercè Rodoreda respecte a la resta d'escriptores de postguerra. Si bé és cert, i ho reconec obertament, contenta de dir-ho, que tant Carmelina Sánchez Cutillas com Mercè Rodoreda són figures amb una capacitat d'eclipsar, si més no parcialment, les seues contemporànies, pel potencial que tenen aquestes dues autores, crec que aquesta jerarquització fa el joc una altra vegada a la invisibilització d'aquelles autores que, sense tenir aquest potencial brutal que poden tenir Rodoreda i Carmelina Sánchez Cutillas, sí que tenen una obra important i digna i mereixedora de ser estudiada. Per tant, ho torno a dir, per molt excepcionals que siguin les escriptores, no són una excepció dins de la nostra història literària. I per això, i reprenent una mica el que comentava abans sobre aquesta mena de debat que es va generar sobre qui era millor, si Carmelina Sánchez Cutillas o Maria Benedito, en el seu moment, i on elles no van voler participar, em sembla que aquest tipus de debat és tan absurd com un debat sobre qui és millor, si Estellers o Fuster o Calders o Pla o Carner, no? Em sembla, i crec que a tothom li semblaria una batalla absurda i que no aportaria res. I per tant, crec que no hem d'evitar també aquest tipus d'acostaments a la literatura d'autora en general. Encara ens queda molt per descobrir en aquest camp, tot i que ja tenim treballs excel·lents al respecte sobre la literatura en català de les escriptores. I crec que el que hem de fer és reivindicar amb alegria que tenim un ecosistema ric, nodrit i viu, i que hem d'aprofitar aquest ecosistema
aquesta ebullició d'escriptores que cada cop més anem descobrint, no? Per recuperar-les i per estudiar-les a fons, de manera individual i també de manera enxarxada i contextualitzada. Crec que no hem de tindre por a estudiar les trajectòries personals dins del seu context, perquè crec que no quedaran diluïdes en el conjunt. Són suficientment potents cadascuna d'elles com per mantenir la seva idiosincràsia sempre dins de les genealogies generals, sincròniques i diacròniques. I crec que el més important és arribar a posar tot aquest patrimoni, que no és menor, a l'abast de tothom, sobretot de les generacions més joves. I així entra l'escola i entren activitats com aquesta per a la universitat, on hi haurà, suposo que, alguns universitaris. És molt important recuperar aquest patrimoni i, sobretot, transmetre'l. Transmetre'l perquè les noves generacions, les generacions més joves, no caiguen en les mateixes errades que hem anat reproduint fins ara. Crec que la dona forta carmelina i totes les seues companyes es mereixen que ens reconciliem amb elles i que nosaltres, com a poble, també ens mereixem aquesta reconciliació. I bé, arriba fins ací. Si tot va bé, en principi ara entrarem en un torn de preguntes en directe. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que fins ara. Bé, en primer lloc vull felicitar-te, Maria, per el teu vídeo, per la teva exposició. Ha sigut molt interessant, molt en la línia dels teus treballs sobre Carmelina Sánchez Cutillas, molt reivindicatiu també. Tinc així ple de punts, dos fulles plenes. I la veritat és que ha sigut un plaer. Ara, si vols, pregunta a l'auditori si tenen alguna qüestió i tenim uns minuts per a comentar-ho, d'acord? Gràcies. Perfecte. No sé si des del públic algú vol intervenir, vol fer-li una pregunta a Maria. És uns segons per a que algú s'atrevisca a trencar el gel. S'han adormit. Si no, se trenque jo, no hi ha problema en absolut. Esperem haver-nos adormit. Mentre pensen les preguntes, pregunte jo. Has dit moltes coses interessants, has explicat quina és la vinculació o què tenen en comú aquestes dones fortes. Has parlat d'un terme, criptogínia, que m'agradaria que ampliares en un poquet, no sé, que feres un comentari un poquet més llarguet. Que ja ho has dit un poquet, però no sé, m'agradaria que comentàrem aquesta qüestió, el tema de la invisibilitat de determinades dones escriptores, no totes, perquè com bé has dit, hi ha Mercè Rodoreda, hi ha Víctor Català, i hi ha unes quantes que són així, com si diguem, les escriptores del cànon, però totes les altres estan un poquet, o bé, han caigut un poquet en l'oblit, o són en tot cas subordinades a aquestes grans figures com tu has discutit, no? Podries ampliar un poquet això? Sí, aquest terme, m'escolta? La sentiu? Se sent regular. Més o menys? Però més o menys, si no jo faré així un poquet de traductora. D'acord. El terme de criptogínia no és meu, és de la professora de la Universitat de València, Begoña Pozo. De fet, van publicar un article a principi d'any, al diario.es, on explicava una mica aquesta idea, aquesta idea, que significa exactament el que diu la paraula, no? Cripto, amagar, i gínia de dones, no? Dones amagades. No referida exclusivament a les escriptores, sinó en general a totes les dones que han aportat des de tots els àmbits al patrimoni general. Aleshores, l'article està per internet, és molt fàcil, a mi em va encantar aquest concepte, ens sembla molt clar, i que explica molt, molt clarament
el procés de tantes dones que han quedat críptiques, no? Que ni les veiem, no? Fins i tot les que ara són canòniques, hem de recordar que no sempre han estat canòniques. El cànon, no? Va canviant una mica, però al principi sí, era una dona que escrivia coses de dones, no? Fins que per fi, amb picant molta pedra, no? Se la considera com se la considera actualment, però no sempre ha estat així. Doncs una mica és aquest concepte que li vedem a la bona porta, que no? Cada vegada utilitza més, fins i tot a classe, fins i tot a París, on faig classe, quan vaig ser l'article, us comento, vaig trobar classe directament el dia següent, i els estudiants estaven emocionats, se'l van traduir al francès, se'l van fer seu, una etiqueta que funciona. Sí, és cert. Jo també vaig llegir l'article de Begoña Pozo i crec que té raó, tal com tu ho exposes, i el que veig positiu és que en els últims anys s'està fent un esforç col·lectiu per recuperar el nom de totes aquestes dones silenciades, només en el cas de l'escriptura, com dius, sinó també en molts àmbits del saber. No per dir antologies de dones valencianes que han fet història, contes de nit per a nenes rebels, fins i tot amb la intenció de dur-ho al gran públic, que també és una altra reivindicació que tu fas, dur a la veu d'aquestes escriptores al gran públic. No sé si el gran públic que tenim així vol ara fer alguna pregunta. No, crec que s'han quedat molt satisfetes amb la teva exposició. Estan adormint. Crec que és veritat, n'hi ha poc a preguntar, perquè has enumerat tot aquest context de dones fortes tal com el vam demanar. Crec que aquesta conferència dona un bon inici, un gran peu per a situar-nos en la figura de Carmelina Sánchez Cutillas, en el context d'aixes dones que, tot i no formar un grup homogeni, però que tampoc necessitem que ho formem, van picar pedra, com tu dius, van lluitar per a fer-se un lloc i fer sentir la seva veu enmig d'un entorn tremendament hostil, en molts sentits, molt més hostil que només pel fet d'usar el català, que és un aspecte que tu dius en quart lloc, però, clar, davant hi ha altres tres, que només, que en certa manera les afecten a elles i les fan excepcionals en el sentit que són boníssimes escriptores, tot i que no són una excepció, perquè la paraula de dona sempre ha estat d'una manera o d'una altra i ha maldat per emergir en contextos que normalment li llevaven la veu. Uh-huh. He de puntualitzar, potser, l'ordre dels punts. Havia de fer un ordre, però estan tots al mateix nivell, no? Són tot característiques que, bé, l'últim no és l'últim en important, que és el que m'agraeixen entre ells. Sí, però el que volia destacar és que només es troben en l'hostilitat de crear en català en un context molt hostil a aquest fet, sinó també pel fet de ser dones. Exacte. Molt bé, no sé si algú més vol intervenir, no? Doncs ho deixem així, que anem un poquí fora de temps, però ha sigut un plaer, Maria. Ara vull que escoltes l'aplaudiment que t'han fet abans i no sé si l'has escoltat, però ara el tornem a fer. Quasi una ovació. Estan dient-me que gire el portàtil, però em sembla que està tot agarrat en cables i serà un poc difícil perquè veges a la gent. Però només si em permet un minut, moltíssimes gràcies per organitzar aquest seminari, per tot l'esforç que s'està fent en els anys Carmelina, ja. I moltíssimes gràcies de veritat per deixar-me participar en aquesta reivindicació tan necessària. Gràcies, Maria, gràcies a tu. Doncs ens acomiadem ara i passem a la pròxima conferència. Seguim en contacte. Moltes gràcies. Si puc quedar-me per escoltar-me, perfecte. Em sembla que sí. Ara els tècnics ho apanyaran. Gràcies. Gràcies. Adéu, Maria. Encantada.